El Vic ja sap quins seran els seus rivals a la nova categoria Superliga o Lliga Elite, tal com l'ha rebatejat la Federació Catalana de Futbol. Consistirà en una lliga de 16 equips, entre els quals hi ha vells coneguts pel conjunt biguetà, Rubí i Can Vidalet, i també històrics del futbol català com la Unió Esportiva Figueres, el Granollers, el Palamós o la Guinaueta. També hi haurà els filials del Sabadell i l'Europa, i el descendit de tercera ref, el Sants, i els descendits, per compensació, el Lloret, el Viladecans i l'Horta. Tocarà també fer algun viatge llarg per visitar l'Atlètic Lleida i el Valls. A tot això, el Vic encara no ha anunciat cap renovació ni cap fitxatge, però el mercat ja ha començat i els clubs osonencs s'estan movent. El Manlleu ha estat el primer en moure fitxes i ja ha anunciat les renovacions de Manel Sala i Cata al capdavant de l'equip, també dels jugadors Jordi Costa, el capità Martí Soler, Joel Puntí, Isaac Aguilar i Pol Pous, i la baixa de Piusquer. Per la seva banda, el Torelló anunciava el relleu a la banqueta. Miquel Muñoz pren el relleu de Litus Arjona al capdavant dels Pescallunes, mentre que pel que fa a jugadors, Pol Coll, Toni Cau, Marc Llobet i Xume seguiran una temporada més. El que ja fa dies que treballa és el Tona, que seguirà un any més a la tercera federació, liderat pel cos tècnic de Ricard Farrés, que comptarà amb Nil Salaric, Lluc Benús, Casca, Generó, Tortu, Didac Serra i Adrià Casanova, mentre que el davanter Marc Roquet s'acomiada dels del Castell per provar sort a la Garrotxa, on militarà a les files d'un descendit Olot a la tercera divisió.